altres grups. Té la paraula el conseller Boadella, que té 8 minuts per fer la seva proposició. Gràcies, president. N'ha sortit l'informe del regidor i el torn que teníem de paraules als diferents grups, però evidentment aquest és un punt més que necessari en un plenari després d'aquest estiu, el tema de la superilla del Poblenou. Mirin, nosaltres els hi portem una proposició que ja volem compartir amb els veïns i assistents en aquest plenari, tant els d'aquí com els que ens segueixen per internet, com a tots aquells que ens hem anat trobant en els diferents àmbits en els que s'ha parlat de la superilla del Poblenou. Primer, una cosa que ha de quedar molt clara. La superilla és una bona idea. Nosaltres vam treballar en el model de la superilla. La superilla és una bona idea, però que amb la seva execució vostès estan a punt de portar al fracàs. I volem que això quedi molt clar. És a dir, la superilla com a concepte, ben treballada, ben implantada, amb consens, pot funcionar molt bé i pot suposar guanyar espais pels veïns i guanyar millor qualitat de vida pels ciutadans. Però així no. I així no perquè què es va fer i què han fet vostès? Així no perquè el que es va fer en el seu moment va ser un estudi completíssim i que recomanem a tothom sobre les superilles a Barcelona. Una cosa que ja ve de fa temps, fins i tot de governs abans dels de Convergència i Unió. De models que vostès han tingut en allò que els caracteritza la barra de vi, la primera superilla de Barcelona, quan a Gràcia, Torrent de l'Olla, Còrsega, Gran de Gràcia, ja funciona la superilla, quan a les Corts ja funciona la superilla. Per tant, aquesta no és la primera superilla de la ciutat, la del Poblenou. Ja n'existien d'altres superilles. Com s'han fet? En participació. Després d'aquest gran estudi de les superilles a la ciutat de Barcelona, es va fer participació al març del 2015 amb unes conclusions i amb la participació d'entitats, de veïns, de com implantar la superilla del Poblenou a la pastilla inferior a la que vostès han implantat la superilla. I és a dir, fer-ho en el gran Poblenou de Llacuna, Teulat, Bilbao, Pere IV o fins i tot Diagonal, en aquestes dues superilles que creen en la zona més peatonalitzada, en la zona dels cascs antics, igual que Gràcia, igual que les Corts. I tot això estava a punt, perquè els veïns de Poblenou ho saben i ho veuen, càmeres que estan a punt instal·lades per fer funcionar una superilla en un casc antic. Vostès van canviar el tiro. Van canviar el tiro. I el van canviar en un model que nosaltres no compartim. Primer, en fer-ho en un mes d'agost, que durant l'agost va ser impossible que la gent s'enterés que al setembre, quan tornés de vacances, tindria aquests canvis en la mobilitat. Segon, amb una decisió unilateral. Quins són els motius pels que vostès decideixen implantar la superilla on l'han acabat posant? Volem pensar, o ens ha arribat, que és, com que aquí hi ha menys població, si fem una prova pilot, doncs hi haurà menys gent que prengui mal. Però que hi hagi menys població no vol dir que hi hagi menys gent, perquè estem parlant de la zona on hi ha T-Systems, estem parlant de la zona on hi ha BTV, estem parlant de la zona on hi ha Indra, estem parlant de la zona on hi ha el campus universitari. Per tant, l'impacte és total i absolut. I finalment, sense consens. I la prova del sense consens i la prova de que això és un nyap és com es gestiona la superilla l'endemà. L'endemà és caos circulatori, gent queixant-se, el districte de Sant Martí i el Poblenou sortint a les televisions i als diaris amb el desastre de la superilla. L'endemà és una audiència pública com la del dilluns en què vostè els expliquen de nou que aquesta opció és un fracàs, és la trobada a la Universitat Pompeu Fabra, és el plenari on hi ha 3 o 4 intervencions dels veïns en aquest punt i una pregunta d'un grup i un prec d'un altre grup, i és, en definitiva, la creació d'una plataforma d'afectats de la superilla, que tots sabem que quan surt una plataforma d'afectats és perquè alguna cosa no s'està fent bé i per tant no s'està escoltant els veïns que els hi ha afectat una actuació del govern municipal. Els demanem que siguin honestos, que siguin honestos en que, primer, això no és la primera superilla. Segon, que aquesta no és la superilla que vostès volen penjar la llufa al govern de Convergència i Unió anterior. Tercer, que aquesta superilla no és un èxit. Quart, que no l'han fet bé fins al punt de que el mateix ajuntament surt dient que la corregiran. I finalment els demanem en aquesta proposició, i que demanem a la resta de grups que votin, que es certifiqui d'una vegada per totes que l'execució i el plantejament d'aquesta superilla ha estat un error, que es rectifiquin les actuacions que s'han dut a terme retirant la superilla executada i que les superilles com a model s'executin d'acord com està previst, és a dir, amb planificació, amb consens amb els veïns,
parlant amb els afectats de la zona i sobretot amb processos de participació previs i reals, com els que es van fer i vostès tenen, el del març del 2015, no com aquesta improvisació que han fet aquest estiu per penjar-se la medalla de la Superilla. Tant els que estan en contra com els que estan a favor, la resta de grups, jo crec que estem escapant una pregunta clau, que no s'ha donat resposta. Per què el canvi de la pastilla que estava planificada a la pastilla que s'ha acabat executant? Efectivament, Sílvia, i tu com ningú que ja estaves treballant, ho sap perfectament on estaven els límits i estaven ataulats i que era la pastilla, ja sé que no era ataulat, era la pastilla inferior a la que s'ha acabat executant. Però clar, vull dir, tu com ningú vas treballar un procés participatiu que no estic d'acord amb el tema que aquí, vinga, va, tot serveix i li fotem el Fenramba per aquí al mig, no? No, no, un procés participatiu gestionat des de l'Ajuntament amb totes les garanties, amb tota la participació, que és el que sempre vam criticar nosaltres del famós Fenramba, i per això es va fer un procés participatiu gestionat per l'Ajuntament. Però aquest no és el tema. El tema està, benvolguda Ainhoa i benvolguda Lourdes, en que acceptar que la Superilla és una bona idea no vol dir que quan es fa un nyap com aquest te l'hagis de menjar. Perquè fixeu-vos en tota la llista, que jo l'agraeixo al regidor que hagi fet, del que s'ha arribat a explicar aquesta Superilla, que no s'ha explicat aquesta Superilla, s'ha explicat la història de la T, que és el model global, el model que compartim tots. Però l'aplicació ha sigut un desastre fins al punt de tot el que s'ha hagut d'arribar a fer i el que està planificat fer-se. I en aquest escenari és on nosaltres diem, i Esquerra està d'acord en que es continuï mantenint el llap i per tant no està d'acord en retirar aquesta actuació? La CUP està d'acord en que es continuï gestionant el nyap? Els socialistes estan d'acord en que es continuï gestionant el nyap? Nosaltres diem, això no és just. No és just perquè on es va treballar per evitar el nyap, s'hi va treballar durant ben bé, què? Un any? Sis mesos? Ben bons? No? Perquè el treball s'ha de fer prèviament. I quan el fas prèviament, dissenyes una cosa que després, quan s'executa, funciona. Però quan tu fas aquest canvi a l'últim minut, el que executes no funciona ni en sis mesos ni en un any. I per això demanem la retirada. Ja sabem que és un lío la retirada, però la retirada és la millor garantia per solucionar aquesta qüestió, perquè arreglant cada dia una mica de cirurgia fina aquí, una mica de cirurgia fina allà, una mica de cirurgia fina a l'altre lloc, no s'aconseguirà resoldre aquesta qüestió. Compartim el model de les Superilles, però no compartim la xapussa de la Superilla que s'ha fet. Aquest jo crec que és el plantejament que la gent ha d'entendre. I per tant compartim el pla de mobilitat, compartim reduir cotxes, compartim treballar en aquestes qüestions, però no treballar-hi des de que algú li hagin tallat la cama i li diguin a partir d'ara has de començar a caminar molt millor. Bueno, ja, però és que em falta una cama. Potser si m'haguessin ensenyat a caminar abans no em faria falta que m'haguessin tallat la cama abans d'ensenyar-me'n. Aquest és el plantejament que volem fer i sobretot hi ha una qüestió que aquí es pretén fer passar gat per llebre. Aquest no és un tema de mobilitat. La Superilla afecta la mobilitat, però aquest no és un tema de mobilitat. Aquest és un tema d'urbanisme. Un tema de la ciutat que volem. I per tant el discurs de la reducció dels cotxes està molt bé, el discurs de l'aposta que es va fer per la xarxa ortogonal era bona, però aquí estem parlant d'espai públic, d'ordenació de l'espai públic, de què s'hi fa en els llocs, de si hi ha comerços o no hi ha comerços, i això és el que nosaltres volem resoldre. No estem parlant només de mobilitat. I per tant, nosaltres mantenim evidentment la proposició en el sentit de constatar que l'aplicació, l'execució d'aquesta idea ha sigut francament lamentable, que es retiri i per tant que endavant amb les Superilles, però endavant amb les Superilles amb el que tots plegats vam fer en el mandat anterior, és amb treball previ, amb consens i amb planificació per evitar aquests nyaps i tanta correcció després del tiro que hem fet. Gràcies. Ràpidament. Mirin, ho lamentem, això no surt aprovat. Això no surt aprovat perquè evidentment el govern no hi vota a favor de retirar tot això, però això no surt aprovat perquè Esquerra Republicana no hi vota a favor, perquè la CUP no hi vota a favor. Per tant, això es mantindrà gràcies al suport del govern, que és lògic que ho ha fet i per tant ho aprovi, però també el suport d'Esquerra i de la CUP. Molt breument, la CUP, equipaments, quins? Si per aquesta Superilla no n'hi ha previst cap. En canvi, per les Superilles que es van treballar sí que estan previstos els equipaments. Esquerra, i tant, nosaltres hi serem sempre que se'ns pregunti, però és que Esquerra sap perfectament que aquest govern tira milles i que no atén a cap dels oferiments que reiteradament Esquerra li fa, fins al punt
que ara ho estava buscant, no trobava el paper, que el prec d'Esquerra és que es convoqui el Consell de Joventut, el Consell de Memòria Històrica, el Consell d'Economia Social, el Consell de Seguretat, perquè la taula de mobilitat tampoc no ens la convoquen. Llavors, fer oferiments de treballar conjuntament i de taules quan portem un any i mig i no n'han atès cap dels oferiments que ha fet Esquerra al govern és un brindis al sol. I efectivament, això anirà a tot Barcelona. Anirà a tot Barcelona en el model que estem coneixent i que estem patint tots ara. Regidor, podem parlar de la Marina del Port Vell, podem parlar del Passeig de Gràcia, podem parlar del que vulguin. Volen fer un referèndum sobre la superilla del Poblenou? Vostès que són els reis de la participació, nosaltres també creiem que som els reis de la participació. Però vostès que diuen que ho són, volen fer un referèndum al Poblenou sobre la superilla? S'atrevirien? Jo crec que s'haurien de plantejar seriosament si això realment és la bona política pels ciutadans de la nostra ciutat.